La façana del Centre Cultural de Cornellà del Terri torna a lluir l'arbre del maig. Tot i que les restriccions prohibien celebrar la festa major amb normalitat, el consistori va voler mantenir-ne l'esperit i oferir diverses propostes després d'haver suspès la festa d'aquest any passat i també altres esdeveniments molt arrelats com la Fira de l'All. En aquest sentit, de l'1 al 5 d'abril s'ha pogut gaudir del Festa del Cornut, una programació amb la cultura com a protagonista. Ara ja un cop ha passat l'any, doncs sí que teníem ganes de tornar-ho a fer, també tenint en compte que no hem pogut fer la Fira de l'All. I volíem fer-ho d'una manera especial. I per tant hem pogut organitzar conjuntament amb la gent d'Interior i de Salut, amb els departaments de la Generalitat, poder establir doncs, aquest programa i que s'adaptés als protocols del Mercats pel Procicat. No? I per tant era una reivindicació a la cultura, aquesta cultura com tants altres sectors que han quedat tocats per aquesta pandèmia, i sobretot donar-los aquest impuls. No? I aquest era l'objectiu d'aquestes festes del Cornut. Les tradicions de tallar l'arbre del maig, aixecar-lo i fer el ball del Cornut no es van poder fer amb normalitat, però sí que es va poder seguir un acte simbòlic el dilluns de Pasqua a través de Banyoles Televisió, rememorant festes passades. Sí que es va hissar la senyera i ho van fer dos professionals de la salut del Centre Sanitari de Cornellà del Terri, la doctora Dolors Masó i l'infermer Albert Nadal, així com Manel Moreno, veí de Cornellà del Terri, que representava totes les persones afectades directament per la pandèmia. Durant l'acte també es va comptar amb actuacions musicals en directe. En aquest cas, per seguretat, l'entrada a la plaça del Maig estava restringida i només es podien seguir els actes a través de la televisió local. L'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, ha explicat que aquest any l'aixecada de l'arbre del Maig ha tingut un significat diferent. Aquest any ha tingut un simbolisme diferent. Crec que no és un arbre de llibertat, un arbre del Maig, en el qual també ha hissat la bandera doncs, dos metges al cap, un veí doncs, que ha viscut en primera línia, com tants d'altres, aquesta pandèmia, i fer-ho amb ells, que són sigut els guerreres i guerrers d'aquesta pandèmia i que han estat lluitant. I crec que, en aquest sentit, l'objectiu nostre de fer aquesta plantada a l'arbre del Maig i aquest ball del Cornut simbòlic també vol representar que és el nostre símbol i, malgrat tot el que pugui passar, res ni ningú ens tombarà les ganes que tenim de plantar-li cara en aquesta pandèmia. La Festa del Cornut va començar el dijous 1 d'abril al vespre inaugurant l'escenari de la Conillera amb Fel Feixedes i el seu espectacle El Motivador. El divendres va continuar l'agenda d'actes amb l'espectacle infantil dels Atrapassomnis i un concert a la tarda a càrrec de Miquel del Roig. Dissabte a la tarda va continuar la programació amb el concert gratuït de Bet al pavelló municipal. Diumenge es va fer l'únic acte obert al públic a la plaça del Maig. La perruquera Laura Marata va protagonitzar el pregó d'aquest any. A la tarda va tornar la música amb un concert gratuït del grup Millennium. I per acabar, el dilluns de Pasqua, a banda dels actes de l'Arbre del Maig, a la tarda la Salvatana va oferir un concert al pavelló i a la Conillera es va poder veure l'espectacle El Comediant de Marcel Tomàs.